Hola, això que veus és la presentació en societat de Via Ràpida, un projecte de vídeos d'aprenentatge de pissarra blanca amb els continguts que s'haurien d'aprendre a l'ESO i batxillerat. Perquè sí, nosaltres creiem en ensenyar continguts específics ben ordenats que tots els alumnes haurien d'estudiar independentment del centre on vagin, i per desgràcia això no està gaire de moda. També per desgràcia gairebé no hi ha audiovisual educatiu en català, i per això a les nostres aules s'hi utilitzen quasi sempre vídeos exclusivament en castellà com els d'Academia Play. La prehistoria es el periodo de tiempo transcurrido desde la aparición de los primeros homínidos. España ha sido enterrada bajo una montaña de propaganda, mentiras y medias verdades, asimiladas ampliamente de manera irreflexiva y acrítica. Muchos españoles e hispanoamericanos asumen estas mentiras y se regocijan en la denigración tanto interna como externa. 1492. Menudo año. Bé, ja ho veieu, oi? Moltes altres cultures tenen canals d'aquesta mena, i ara ens toca a nosaltres. En aquest primer any de vida de Via Ràpida publicarem tots els vídeos d'història de primer i segon d'ESO acompanyats de materials d'aprenentatge de suport, exercicis, Kahoots i Bluekids. Busqueu-los principalment al canal de YouTube, però també a les nostres xarxes socials, perquè ja en tenim uns quants de publicats. El nostre objectiu és tenir tots els continguts de socials d'ESO al 2025 i per això us volem demanar ajuda. Si creieu que som necessaris, si feu una ullada als nostres vídeos i us agraden, si voleu que els vostres fills, nets i veïns tinguin vídeos fets a mida sobre allò que han d'aprendre a l'escola i per fi en llengua catalana, us demanem que us feu patrons a Patreon o ens envieu un Bizum al 08324. Fa 2 segles, els catalans vam crear l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana per dotar-nos de materials i un entorn en llengua pròpia. I a Via Ràpida som hereus d'aquesta voluntat proactiva de ser, especialment ara que vivim una etapa de dubtes existencials. Bé, ja sabeu una mica més sobre nosaltres. Contacteu-nos si teniu qualsevol dubte o proposta. Com us dèiem, tot això ens costa temps i diners. Som una associació sense ànim de lucre i tots els nostres continguts sempre seran en obert i sense cap mena de subscripció o mur de pagament. Volem arribar a totes les butxaques i centres independentment de si es poden permetre pagar llicències de productes educatius o no. Per tant, sense el vostre suport serà impossible ser sostenibles i arribar a tots els cursos i nivells tal com ens agradaria. De fet, si la cosa surt bé, esperem poder fer continguts de tota mena que interessin a petits i grans, com ja passa en altres llengües que tenen tota mena de vídeos nínxol de pissarra blanca. Estem en contacte. Fins aviat!